Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, voldria fer un agraïment a la Jove Cambra per aquesta oportunitat que em donen de poder recordar en un minut un dels projectes més bonics que mai hem realitzat a la nostra Jove Cambra, a la Jove Cambra de Catalunya, que no és una altra que la Conferència Europea de l'any 2011 que vam dur a terme a Tarragona i la qual vaig tenir la gran sort de dirigir al costat del meu gran amic Josep Plaça. M'agradaria destacar només 2 punts. Quins grans aprenentatges en valors vam obtenir d'aquest projecte? Doncs el primer de tot, que m'ha acompanyat per sempre més a la meva vida professional i personal, és, sense cap dubte, el treball en equip. El fet de tenir un bon equip, un equip fort i convençut, que amb els mínims recursos són capaços d'aconseguir reptes que mai a la vida haguéssim pogut plantejar-nos ni tan sols somiar. Aquest seria el primer gran valor que vam obtenir tot l'equip d'aquest gran esdeveniment. I el segon, i relacionat directament amb el nostre esperit de Jove Cambra, és el treball per la comunitat. Aquest treball que fa molts anys que realitzem sense esperar res a canvi, només pel fet de portar a la nostra comunitat més propera. I bé, només voldria insistir en aquests 2 valors que a dia d'avui considero que són imprescindibles i molt importants per poder sortir de la situació en la qual estem i, per tant, podríem dir que l'esperit Jove Cambra continua viu i probablement molt més viu que mai. Res més, moltes gràcies i endavant amb els reptes, ànims a tots!